Què passa, filla, que ens tens amb l'ai al cor? En Felipe vol una foto meva despullada. Jo sempre dic que aquesta obra té molts colors, té molts matisos, perquè diuen és de riure, sí, és de riure, i fa molta gràcia en moments, no? Però es parla de moltes altres coses, també surten moltes altres pinzellades, no? Sentiments també que són més suaus, que fan patir una mica, que fan que tens una empatia amb el que estàs sentint, molts colors, no? Diferents, moltes sensacions. Tan aviat et trobes fent un milicià dur, duríssim, malparit, doncs com una persona que, amb una ingenuïtat virginal pràcticament, que es troba enmig d'un context i diu, bueno, què passa aquí? No entenc res. Això és el que hi ha, tu també et moriràs. Ara ja ho saps, doncs ja està, ja ho saps, doncs molt bé. No crec que sigui un personatge més fort que un altre, el que passa que potser té unes maneres més brusques, no? Que a vegades jo les tinc també. Però sóc delicada, Són dones molt fortes, que han hagut de viure moments complicats i no han pogut plorar quan havien de plorar o no han pogut encarregar-se i cuidar les roses tranquil·lament al jardí, sinó que han hagut de lluitar. Has vist que ha ressuscitat el roser? I quina rosa més bonica que ha tret. Porta les tisores. Es un título que tiene un poco doble sentido, ¿no? Habla de personajes que eran delicados, pero a los que no les dejaron ser delicados, ¿no? Por la época que les tocó vivir y bueno, y a veces se expresaban de una manera que no era muy delicada, ¿no? Entonces, delicadas, a veces son historias de mujeres nada delicadas, pero que sí lo eran. Però tu què vols? Jugar-te la vida per tenir un sant Crist penjat a la paret? Doncs amb mi no hi comptis. Què us havia dit d'aquesta merda? Una persona delicada és que té més sensibilitat que els altres, diguéssim. És algú que sap reconèixer i sap estar en el moment adequat. Clar, la paraula delicada ja de per si és com molt... Bueno, és femení, no? I ens és... No sé, sempre ho associes doncs, a una cosa fina, sutil. A part que l'obra en si és molt delicada, i és molt delicada també de tot, de manera d'actuar, de look. Per això dic que el títol ho engloba tot una mica, no? És una comèdia que rius moltíssim i que també pots arribar a plorar de riure i plorar d'emoció. Com a espectacle que hem fet penso que és potser el més madur, no? És molt bonic i espero que vingui molta gent a veure-ho perquè ho disfrutaran molt. Disfrutarem tots.